al canal. Aquí us presentaré un problema que vosaltres haureu de solucionar. Escolteu bé les indicacions i quan el vídeo es posi pausa, freneu la visualització i intenteu resoldre el repte. A continuació, si no us en sortiu, us aniré ensenyant pistes per tal que el pugueu resoldre. Doncs una vegada tot clar, comencem el repte. El repte que presento és el següent. Aquí a la pissarra tenim 9 punts. 3 per 3, 9. El que hem de fer a continuació és, a partir de línies rectes, com pot ser en horitzontal, en vertical o en diagonal, heu d'aconseguir, amb només 4 línies, unir tots els 9 punts, de tal manera que una línia no passi 2 vegades pel mateix punt. Per continuar, us donaré una pista. Com podeu veure, la línia sobresurt de la imatge. Si algú encara no se n'han sortit, no hi ha cap problema, que segueixi esforçant-se. Us dono una altra pista. Ara crec que ja podeu acabar vosaltres. Atenció a la finalització del repte. Doncs aquest és el repte que us proposava avui. Què us ha semblat? Deixeu-me escrit aquí en els comentaris si us ha agradat o no i per què.